el Xavier és una persona que ho té molt fàcil. O sigui, algú li va aprendre de petit que des de es podia, i no sols es podia, sinó que era absolutament necessari conciliar l'entreteniment i el coneixement, que no hi havia coneixement sense entreteniment. I no és una virtut massa generalitzada, o sigui que la tenim que cuidar quan la veiem i és bo tindre-la a prop. La tercera cosa que m'agradaria, i amb això s'acabo, és simplement mencionar el que més m'havia frappé, com diuen els francesos, d'en Xavier, i és de l'alcalde de Pineda. Ja sabeu que jo vaig viure durant 30 o 40 anys a l'Empordà i fins que va arribar un moment on m'adormia, el trajecte era una mica massa llarg, m'adormia al cotxe i l'última vegada que això se'm va passar me'n recordo que estava totalment adormit i davant meu hi havia un buit de carretera, potser de 2 o 3 quilòmetres, i és que tothom m'estava pitant darrere perquè jo no avançava. I jo no avançava perquè estava adormit. Bé, vaig pensar que seria bo canviar de residència, que és una cosa que encara avui a molts joves quan venen i em diuen és que me'n tinc que anar a Alemanya i és un desastre o me'n tinc que anar a França, i els dic, escolta, no tingueu tanta por a canviar, perquè l'any 59, quan jo vaig deixar aquest país, és un any on 1,5 milions, quasi 2 milions de treballadors van abandonar el país en busca de treball perquè no n'hi havia un pla d'estabilització, un dels primers, i clar, era dur per la gent que no tenia la formació d'idiomes, que no tenia la formació aparentment necessària per integrar-se en economies estrangeres. I ho van fer, i gràcies a Déu que ho van fer, perquè ells van sentar les bases de lo que ha sido luego la apertura d'Espanya a l'exterior. I jo crec que és aquesta obertura d'Espanya a l'exterior, junt amb la democràcia, les dos grans reussits, les dos grans èxits d'aquests últims 50 anys. Jo me'n recordo de Pineda de Mar, on és alcalde en Xavier Amor, que el primer que em va sorprendre eren les barques. És una ciutat, Pineda de Mar, donde no hay puerto marítimo, afortunadamente. Y lo cual quiere decir que no hay discotecas, que no hay la civilización que comporta un desenvolupament com aquest. Però és una ciutat, és un poble on les barques que queden estan al mar. I jo me'n recordava aleshores de 40 anys enrere, quan Salou tenia 300 habitants i el pare era metge d'aquell lloc, i on espanyent amb els ombros portàvem les barques cap al mar i ens perdíem normalment al mar. O sigui, és el que vaig conservar, el que em va sorprendre i el que em va fer quedar-me a Pineda en lloc de qualsevol altre poble del Maresme que estigués a pocs quilòmetres de Barcelona. Però la segona cosa va ser la rencontre, la trobada amb l'alcalde, perquè va ser un representant d'un país que és dogmàtic, o sigui, vosaltres el coneixeu millor que jo, i Espanya ha sigut un país dogmàtic, un país que s'ha adaptat difícilment a altres idees, a altres costums, a altres llengües,
I ell, jo vaig veure que havia entès molt bé, des del començament, la possible contradicció que hi havia entre drets cívics individuals, el de la llibertat d'expressió, el de la llibertat de circulació i els drets socials, representats, per exemple, pel fet de deixar a un gremi determinat de comerciants l'usatge de llocs públics sense interferir amb els drets individuals. Jo crec que ha sigut aquesta gran troballa, aquesta gran descoberta d'en Xavier, el que se'n parlarà durant molts anys. O sigui, és una persona que s'ha sabut conciliar molt bé el que eren els drets individuals en un país que no havia tingut drets individuals durant molts anys, amb el que eren els drets socials, amb el que eren els drets d'un gremi o d'una determinada professió a què se li fes cas. Moltíssimes gràcies i us cedeixo la paraula, Xavier, amb tot l'amor i el carinyo que et tinc. Molt bon dia. Com comprendran, és complicat parlar darrere de l'Eduard Punset, més sabent que molts de vostès potser han vingut més per escoltar-lo a ell que per escoltar-lo a mi, però és el meu torn, és el meu moment i, per tant, he preparat una intervenció per poder-vos il·lustrar una mica en el moment que estem passant als ajuntaments. Excel·lentíssim senyor Salvador Esteve, president de la Diputació de Barcelona, molt honorable senyor José Montilla, alcaldes i alcaldesses, diputats i diputades del Parlament de Catalunya, senyor Joan Cañada, secretari general de Cooperació i Coordinació de les Administracions, senyor Pere Navarro, primer secretari del PSC, secretari general de la UGT, membres de comissions obreres, representants dels mitjans de comunicacions, senyors i senyores. Bon dia a tothom. Vull donar les gràcies per començar el Fòrum Europa Tribuna Catalunya, per haver-me donat l'oportunitat de venir a donar el meu punt de vista sobre el moment que travessa el municipalisme. També els vull agrair a tots vostès que hagin dedicat un espai del seu temps a compartir les meves reflexions sobre l'època clau que estem vivint als ajuntaments. Però m'han de permetre que comenci agraint a l'Eduard les seves paraules de presentació que ha fet. L'Eduard és un savi que sempre ens il·lustra amb les seves paraules. És ja un pinedenc que viu, que treballa i que pensa al nostre municipi i que, a més, tenim la sort de coorganitzar, plegats amb la seva fundació, uns cursos sobre intel·ligència emocional i social. En temps convulsos com els actuals, amb una crisi que cada dia està afectant més a les persones, i amb una desafecció creixent cap a la política, però també cap als polítics, està clar que la intel·ligència emocional és un bon camí per retrobar-nos amb la ciutadania. Els polítics l'hem d'aplicar en la nostra gestió i l'Eduard Punset és un perfecte guia. Els polítics gestionem cada vegada recursos econòmics, territoris, projectes, però cada vegada, i ell ho ha dit, hem de gestionar emocions. Les emocions que neixen de les necessitats, de les demandes, de les expectatives i també dels valors de la ciutadania. Gràcies, Eduard, per les teves paraules i per la teva estima envers Pineda i els seus ciutadans. També per la teva generositat quan passeges pel passeig o per algun carrer del nostre municipi i mai tens un no per moltes fotos que et volen fer, moltes signatures que ha de fer, però també per aquestes converses que comparteixes amb molts veïns del nostre municipi. Bé, senyors i senyores, avui els parlaré del context de crisi econòmica i política que estem vivint i els explicaré que el municipalisme és clau per afrontar aquesta situació. Estic convençut que compartiran amb mi que necessitem confiança en nosaltres mateixos,
però que necessitem sobretot generar confiança entre els nostres conciutadans per avançar, perquè la crisi actual, de fet, és una crisi de confiança, és una crisi econòmica, social, política i fins i tot institucional. Hem de treballar plegats per restablir-la i només així començarem a fer passes, encara que petites, per remuntar tots plegats. I què podem fer? Podem connectar de nou, hem de connectar de nou amb la ciutadania, estar al seu costat i ser el mirall on els nostres veïns s'han d'emmirallar. Fer-los participar de les decisions municipals, involucrant a la ciutadania en els afers públics, amb intel·ligència emocional, amb una nova manera de fer política, perquè la gent se sent molt lluny, s'està sentint molt lluny de la política i té una gran crisi de confiança en les institucions i crec que moltes institucions han perdut credibilitat davant de la ciutadania. Però els ajuntaments, com a administració més propera al ciutadà, com aquella que toca directament als ciutadans, encara conservem una mica d'aquesta confiança amb els veïns i les veïnes. I no ho dic jo, ho diu l'últim estudi, les dades de l'últim estudi del Centre d'Estudis d'Opinió, que situa els ajuntaments en la part més alta, per ser l'única administració que aprova sobre confiança vers la ciutadania. I per això, davant d'una situació desesperada, els veïns, les veïnes, venen a la nostra porta i venen a cercar solucions. Perquè nosaltres, els alcaldes i alcaldesses, molts que esteu aquí, mirem als ulls dels nostres veïns, perquè gestionem amb el cor, i jo sóc dels que reivindica la política amb ànima. I possiblement es preguntaran, i què és això de la política amb ànima? Doncs és molt senzill. La política amb ànima és estar a prop de la gent, entendre els seus problemes i treballar per resoldre les seves dificultats, fugint de la política només de despatx, que només es basa en grans estadístiques que no tenen en compte la realitat de les persones. Per això, avui els dic rotundament que la regeneració democràtica passa indiscutiblement i en primer lloc per al municipi. Els estic parlant de crisi política i ara no puc defugir de parlar també de la crisi econòmica. És evident que els ajuntaments l'estem patint com cap altra administració i les perspectives de futur no són millors. La situació econòmica actual està obligant a replantejar-nos els serveis que donem. En un primer estadi d'aquesta crisi, l'any 2007-2008, quan alguns polítics, com el president Montilla, ja la veia venir aquesta crisi, els ajuntaments vam incrementar significativament els recursos que destinàvem als ciutadans. Vam començar a ajudar-los directament a cobrir les seves necessitats més bàsiques. I cal dir que moltes d'aquestes famílies són famílies que mai s'haguessin imaginat, que mai haguessin pensat que havien d'anar al seu ajuntament, als seus serveis socials, a demanar ajuda perquè estan passant per moments molt crítics. Per tant, ens hem trobat amb noves demandes i ens hem trobat amb demandes molt més bàsiques. I el ciutadà volia i vol, reclamava i reclama, i li és igual quina és l'administració que ha de donar resposta a la seva problemàtica. I és evident que els ajuntaments continuem sent aquella porta on el ciutadà ve a tocar. I malgrat que soc conscient de la crisi econòmica global, com a alcalde, i molts dels que esteu aquí ara entendreu perfectament el que dic, no podem parlar des de la perspectiva únicament de les xifres. Els ho he dit abans, jo sóc dels que creu fermament en que cal treballar en política amb ànima, perquè la meva preocupació és la de la família que aquest cap de setmana em trobava pel barri del Poble Nou, el meu barri. A Pineda també tenim un barri del Poble Nou, i aquesta família em deia que abans de la crisi tenia una situació còmoda, vivia còmodament, podia fer front a les seves despeses, però que ara no arribava a pagar el menjador dels seus dos fills i que, a més, li havien denegat aquest any, li havien denegat els ajuts, les beques, això perquè algú en aquest país ha decidit que calia posar els diners cap a un altre lloc.
O també l'àvia del Casal de les Mèlies, que em trobava també al carrer i que em deia que amb la seva pensió ha d'alimentar el seu fill i sustentar tota la càrrega de la seva família i que fins i tot amb els ulls plorosos em deia: alcalde, si us plau, intenta trobar feina pel meu fill. Això està passant, senyors i senyores, això no m'estic inventant res, això ens ho trobem cada dia quan caminem pels carrers, quan caminem per les places dels nostres ajuntaments. Però aquests no són els únics casos. Avui molts ajuntaments veiem alguns dels serveis que estem prestant i que poden entrar en situació de perill. I la llista és molt llarga. Podríem començar per la cultura de proximitat, continuar per la reducció d'hores de servei al ciutadà que ens estem trobant a molts pavellons, a moltes biblioteques, les escoles de música i d'art, els serveis d'ocupació, els serveis d'habitatge, les beques de menjador i transport i un llarg etcètera que podria enumerar. No podem oblidar tampoc aquells serveis que tenim acordats i que fins i tot tenim finançat, si més no, compromès el seu finançament i que no estem cobrant com correspon. Una situació que pot posar en perill, per exemple, els serveis de depuració d'aigües o a molts municipis de Catalunya també la xarxa de biblioteques i la xarxa d'escoles bressol que estan passant per moments també de dificultat. Estem reduint aquests i d'altres serveis i disminuint horaris de molts equipaments municipals i el futur encara és molt incert. No podem arribar a la conclusió que hem de suprimir tots els serveis bàsics a la ciutadania. La setmana passada coneixia l'informe de Càritas que diu que la pobresa greu ja afecta a 3 milions de persones a Espanya. Molts d'aquests 3 milions, que avui els dic en xifra, són veïns i veïnes que es creuen amb vostès cada dia pels carrers, és a dir, que tenen nom i cognom. I jo em nego a que aquestes situacions es normalitzin en el meu país. Jo no vull que aquestes situacions siguin normals, siguin únicament i exclusivament xifres. Per això hem de decidir amb molta cura on destinem els recursos i on volem ajudar. És el moment de prendre decisions. I no estic dient que no s'hagin de fer ajustos o, en termes generals, retallades, però cal fer-los amb seny, sense parar-ho tot, sense generar encara més desigualtat social. I si em permeten, parlaré un moment del meu municipi, Pineda de Mar. Pineda de Mar té 27.000 habitants, això a l'hivern. A l'estiu hem de donar els mateixos serveis a moltíssima més població. Però el que els volia dir és que en els últims anys hem hagut de reduir el pressupost en un 20%, passant de 31 milions d'euros a 25 milions d'euros, i hem retallat però no en allò que posava en perill i posava en joc el futur dels nostres ciutadans. No hem retallat en tot el que pot ser seguretat, en salut, en educació, en promoció econòmica. Nosaltres hem decidit quines són les nostres prioritats i hem pujat l'IBI, és la nostra font principal d'ingressos dels ajuntaments, per poder pagar aquests serveis que els estic dient. Però també els tinc que dir que nosaltres hem reduït el 20% de l'IBI a les persones i a les famílies que estan en situació d'atur. Hem congelat també els impostos de les empreses i hem reduït en un 90% les taxes per llicències d'activitats i obres per a aquelles empreses de nova implantació i aquelles que generin més ocupació. I aquesta no és cap fórmula magistral, no és una fórmula que escapi a qualsevol de vostès. És un exemple que segons quina és la teva opció política, segons quina és l'opció que un defensa, les coses es poden fer de manera molt diversa. La prioritat, sota el meu punt de vista, és mantenir l'estat del benestar. I si els parlava de crisi política, si els parlava de crisi econòmica, fins i tot d'institucional, davant d'aquesta situació jo els vull preguntar a vostès si pensen que cal més o menys municipalisme, si cal més o menys ajuntaments, si cal més o menys política de proximitat. Jo ho tinc molt clar.
cal més municipalisme que mai. Lamentablement, els haig de dir que el context no va per aquest camí. Tot ens porta a perdre pes municipal i la Federació de Municipis, que representa 623 ajuntaments, el 93% de la ciutadania de Catalunya, és a dir, gairebé 7 milions de persones, no ho permetrà. Les noves lleis de legislació local que s'estan abordant al Congrés i al Parlament amenacen amb deixar els alcaldes sense la capacitat de prestar els serveis que garanteixen l'estat del benestar. Ens deixaran sense la possibilitat d'ajudar els nostres veïns i veïnes, i això no pot ser de cap manera. Precisament, avui discutiran al Congrés les esmenes a la totalitat a la Llei de Racionalització i Sostenibilitat de l'Administració Local. Si es refusen aquestes esmenes, que tot apunta que podríem anar per aquest camí, la llei passarà a tràmit parlamentari. I l'executiu central, que ens té acostumats a donar les seves notícies a cop de titular, ens diu que aquesta llei és una llei que clarificarà les competències municipals per evitar duplicitats, que racionalitzarà l'estructura organitzativa i fins i tot quantificant l'estalvi en més de 8.000 milions d'euros per als propers 6 anys, xifra que han de permetre que posi en dubte. Des de la Federació de Municipis l'hem analitzat en profunditat, hem analitzat aquest text. És la nostra obligació. Nosaltres hem d'anar més enllà dels titulars. L'hem analitzat i no només no ens agraden els titulars, sinó que considerem que aquesta llei només té un qualificatiu possible. Pensem que aquesta llei és una llei inassumible. I per què és inassumible? Perquè suposa un retrocés del món local i no aborda els problemes reals que tenim als municipis, perquè atempta contra la nostra autonomia. Els alcaldes perdríem la gestió de la majoria de serveis que afecten directament als nostres veïns, com per exemple les competències sobre educació, salut i serveis socials. La llei no delimita competències, no s'enganyen. La llei les fa desaparèixer. I el tercer, perquè dona excessiu protagonisme a les diputacions provincials i treu el poder als ajuntaments, especialment als de menys de 20.000 habitants, aquests que veuran com les seves competències passen a ser prestats per administracions supramunicipals i que seran gestionades des de la distància. Especialment preocupant, i vull fer esment d'això, és la situació que es troben els municipis de menys de 5.000 habitants, que a Catalunya representa el 75% dels ajuntaments, i que veuran com les diputacions provincials assumiran la recollida d'escombraries, la neteja viària o fins i tot la pavimentació d'algunes vies del seu poble. Això suposa una pèrdua en la qualitat dels serveis i el que per mi és més greu és que suposa també un afebliment de la democràcia. Aprofundeix encara molt més en aquesta crisi política que abans els anomenava. La ciutadania no tindrà motius, no tindrà motivacions per anar a votar a les eleccions municipals perquè els seus alcaldes i les seves alcaldesses perdran la capacitat de gestionar els serveis locals en favor d'administracions de segon grau i administracions que són gestionades per persones que no han estat escollides directament per la ciutadania. I alguns de vostès poden dir, home, que els ajuntaments deixin de prestar aquests serveis i que ho facin altres administracions, això pot comportar estalvi. Doncs no, no és cert. No hi ha ningú que conegui millor el que necessita un municipi que els seus alcaldes i les seves alcaldesses. Si des d'un òrgan centralitzat, ubicat a molts quilòmetres de distància, es gestiona arreglar un carrer o es decideix quin és l'horari de la recollida d'escombraries, o els hi posaré una cosa encara més de proximitat, on cal posar el contenidor d'escombraries, això es farà pitjor i estic segur que serà més car. Però, a diferència de la Diputació de Barcelona, president, al meu parer, les diputacions, a diferència de la Diputació de Barcelona, no tenen capacitat de prestació directa d'aquests serveis i, per tant, no hi haurà una altra opció que donar-los a empreses privades perquè els gestionin. Empreses que tenen el legítim interès en obtenir beneficis. Per tant, això no pot suposar mai un estalvi.
Una altra cosa és que anem avançant cap a la mancomunació de serveis, això sí, liderat pels alcaldes i les alcaldesses. Això sí que crec que serà més eficaç i que representarà un estalvi real. Però no és aquesta la finalitat que destil·la aquest projecte de llei. No, aquest no és el nostre model i tampoc s'acosta al nostre model. I ens trobem, a més, amb el dilema de quina serà la llei que haurem d'acatar els municipis catalans. A data d'avui, la Generalitat diu que la llei estatal no és d'aplicació a Catalunya, però l'informe del Consell d'Estat diu que la llei de l'executiu central pot condicionar el desenvolupament de la llei catalana. Em consta que s'està negociant aquest encaix, precisament ahir ho parlava amb el senyor Cañada. Per tant, davant de tot això, els ajuntaments no podem trobar-nos enmig de baralles per les competències i per qui les ha d'assumir entre els dos governs, l'estatal i l'autonòmic. I el que és més important, que totes dues administracions s'oblidin de detallar com es farà front a aquestes competències, amb quins recursos i com es repartiran. El mes de juliol passat, conjuntament amb la vicepresidenta del govern català, es va anunciar que la llei estatal vulnera les nostres competències i la senyora Ortega ja va dir que la Generalitat posarà tots els instruments jurídics per no aplicar-la. Jo avui els anuncio que la Federació de Municipis estarà al costat del govern de Catalunya reclamant els drets de Catalunya per legislar el món local. Però també els vull dir que amb la mateixa claredat i contundència ens tindran al davant per defensar els interessos del municipalisme català. Perquè el projecte de llei català que ha presentat en aquest cas la Generalitat de Catalunya tampoc no és la solució per tenir més i millor municipalisme. Suposa un primer pas endavant, però encara queda molt camí per fer. La Federació de Municipis ha presentat al·legacions i hem demanat tenir un paper més actiu durant la tramitació parlamentària. Cal que s'escolti més la veu del món municipal en la seva redacció. La principal mancança, segons la nostra opinió, de la llei és que no abasta el model de finançament local, ni tampoc l'actualització de la normativa relativa a les hisendes locals i a la tutela financera. I tot i que compartim, perquè compartim els objectius de la llei, perquè nosaltres també volem la racionalització de les estructures locals per tal d'estalviar les duplicitats i també la claretat del sistema de distribució de responsabilitats, aquest text només reforma alguns aspectes molt concrets. Per tant, contribuirà a complicar encara més la normativa que afecta els governs locals de Catalunya. És necessari que la construcció del nou model local sigui revisat en profunditat amb el mateix esperit que l'Estatut donava als municipis, respectant el principi d'autonomia, diferenciació, eficiència i proximitat. Els ajuntaments hem de ser plenament autònoms per prendre les nostres decisions, encara que compartim responsabilitats i espais de decisió amb altres nivells d'administració, com som la Diputació o els Consells Comarcals, tal com diu l'Estatut, que és la nostra llei de lleis i que és plenament vigent. Entenem que cal millorar molt, per tant, la llei i que vagi acompanyada del nou model de finançament. Per això, la Federació de Municipis, el passat 15 de juliol en la Comissió de Governs Locals, es va abstenir en la seva votació al text, al document, tot i que, com sap també el senyor Cañada, la nostra primera intenció era votar contràriament a aquest text. Però vam voler fer un gest de confiança al govern i el vam voler fer perquè es van comprometre, govern amb la Federació de Municipis, allà i en d'altres reunions prèvies, a plantejar la llei de finançament local abans de finalitzar aquest any. Cal destacar també que, malgrat la unitat d'acció que hi ha entre l'Associació Catalana de Municipis i la Federació de Municipis de Catalunya, en temes cabdals pel municipalisme, en aquest cas no hem coincidit. L'Associació Catalana ha votat favorablement a aquest text, però nosaltres, la Federació de Municipis, ho tenim molt clar. La Federació no donarà suport a la llei de governs locals
si aquesta no va acompanyada d'una llei de finançament local. No hi donarem suport perquè és inajornable una reforma en profunditat del nostre sistema de finançament i pensem que ara és el moment. Els ajuntaments hem de deixar de ser ja la ventafocs de l'Estat i de la Generalitat. Cal que se'ns reconegui políticament d'una vegada per totes i que se'ns doti econòmicament per fer allò que la ciutadania ens està demanant, ajustant els nostres pressupostos, com tothom, però sense que se'ns escanyi, perquè hem demostrat que som bons gestors. I els donaré alguna xifra. No és de rebut, una vegada i una altra, que es culpi els ajuntaments de bona part del dèficit. De fet, hem complert més que qualsevol altra administració. El dèficit públic de 2012 de les entitats locals va suposar un 0,15% del PIB per al conjunt de l'Estat. Aquesta xifra només representa el 2% del dèficit total de les administracions i prova el ferm compromís del municipalisme per al control de dèficit. I tampoc es pot dir que els municipis estem endeutats per sobre de les nostres possibilitats, perquè això no és cert. Segons les dades del Banc d'Espanya del segon trimestre de 2013, el percentatge d'endeutament dels ajuntaments dins del conjunt de les administracions és del 4,5%. Les comunitats autònomes és del 20,5% i l'Estat és del 75%. Per tant, ajuntaments 4,5%, autonomies 20,5% i l'Estat 75%. Aquests són els números i aquesta és la realitat. Precisament, ahir el secretari d'Estat d'Administracions Públiques, el senyor Beteta, va reconèixer que la situació del sector local ha millorat en l'últim any. I el cito textualment. Deia ell, és l'única de les administracions que ja no està en dèficit i han millorat el seu sistema de gestió. Això sí, els ajuntaments patim el deute que tenen contret amb nosaltres la resta d'administracions i l'estem assumint dintre dels nostres pressupostos. Fa unes setmanes, amb motiu del canvi de presidència del Consell de Governs Locals, s'ha tornat a parlar una vegada més del deute de la Generalitat amb els ajuntaments. Es va anunciar que el govern pagaria els 600 milions d'euros de deute contret amb els ajuntaments abans de final d'any. I s'afegia que els municipis més petits, uns 620 de 947 ajuntaments, cobrarien com a mínim un terç de l'import d'immediat. I el cert és que han començat a cobrar. L'objectiu de la Generalitat era acabar l'any només amb el deute contret l'últim trimestre de 2013. I no entraré en valorar les xifres dels 600 milions d'euros que per les prospeccions que té fetes, en aquest cas la Federació de Municipis, queden força curtes. Nosaltres estem parlant del voltant dels 1.200 milions d'euros. L'important és que només 7 dies després el president Artur Mas deia una altra cosa en el debat de política general. I cito el president textualment també el que va dir. El govern reconeix que els ajuntaments i els ens locals del país estan assumint una part significativa del retard del pagament. Tenim, a dia d'avui, un deute amb els ajuntaments de 600 milions d'euros, que en part, només en part, liquidarem abans de final d'any. Òbviament, no és el mateix. En part, només en part, vol dir que potser no cobrarem tot. Ahir coneixíem el deute que té l'Estat amb la Generalitat i sigui quina sigui la xifra final del deute, no entrarem si són 8, 9 o 15, estarem al costat del govern demanant el que és just, per Catalunya. Però els ajuntaments tampoc podem patir aquest deute acumulat que té la Generalitat amb nosaltres. Per això demano al govern de Catalunya que ens pagui el que ens deu. Perquè si no ho fa, ens haurem d'endeutar més i potser no podrem pagar els nostres proveïdors. I tampoc podem augmentar la pressió fiscal. No podem, però és que tampoc volem. Els alcaldes i les alcaldesses tampoc volen pujar la pressió fiscal. I a més, la ciutadania no ho permet. I no ho permet i molts
dels nostres ciutadans tampoc ho pot assumir. Ni tampoc podem augmentar la pressió sobre les empreses que també travessen moments d'extrema dificultat. El que cal és un repartiment just dels recursos per continuar vertebrant els nostres municipis, perquè la cohesió social no es trenqui, perquè el desequilibri entre veïns no augmenti encara més, per garantir la convivència. Per això jo crec que cal, com els he dit, que s'abordi d'una manera urgent la llei d'hisendes locals de Catalunya. Ens hem compromès amb el govern a fer una proposta i ja estem treballant. Perquè la Federació de Municipis, quan reivindica, quan parla, sempre porta acompanyada una proposta. Aquest és el nostre tarannà, el del diàleg i el de suma, i el de proposta. I els avanço breument les principals línies que haurien de contemplar per nosaltres la llei d'hisendes. Primer, l'establiment de les garanties perquè els ajuntaments puguem prestar les nostres competències amb els recursos necessaris i també amb les condicions adients per garantir la qualitat i el servei als ciutadans. 2. El desenvolupament del contingut pressupostaris que la normativa actual no contempla i que cal actualitzar. I els estic parlant de programes, de comptabilitat analítica, de transparència, de rendiment de comptes. 3. La fixació d'una participació dels ens locals en els ingressos de la Generalitat. Cal aplicar un model que doni estabilitat a les finances locals i que es correspongui amb l'evolució dels ingressos totals de la Generalitat. Quart, i per mi un dels més importants, que aquest fons, que aquesta participació no estigui subjectes a decisions canviants per part de la Generalitat. I els estic parlant clarament de que no canviï en funció del color polític que governa, en aquest cas, la Generalitat. Ha de ser el resultat d'un model que sigui estable i que es revisi amb la periodicitat que convingui. I cinquè, s'haurien de modificar les lleis bàsiques per adaptar la participació de tributs i subvencions que es reben des de l'Estat. Aquest podria ser un camí que permetés obrir noves fronteres per la imposició local. I els posaré algun exemple d'aquesta nova imposició local. Hauríem de parlar de tributació verda, de creació de tipologies especials per municipis. Catalunya és molt plural, no hi ha cap municipi que sigui igual un a l'altre i, per tant, tenen també dificultats diferents. Hauríem d'establir també tipus diferents d'IBI segons les categories d'edificis i caldria també ser valents i reflexionar sobre si hem de tenir alguna participació en la gestió del cadastre. No cal fer-ho tot de cop. Es pot acordar una implantació progressiva. I nosaltres avui el que volem deixar clar és que treballarem al costat del govern per portar a terme aquesta llei de finançament. Buscant un camí de confiança, parlava abans, crec que fa falta un camí de confiança entre les administracions, però també volem als ajuntaments rebre un tracte de tu a tu. Sense això, sense aquestes propostes, sense aquesta llei de finançament, el nostre no haurà de ser rotund i no podrem donar-li suport. Aprofito avui per demanar una vegada més, com a president de la Federació de Municipis, que les diferents administracions es deixin també de baralles, que vegin per donar-nos les eines perquè continuem contribuint de forma decidida a superar la crisi econòmica i política que estem vivint. Són moments on cal valentia política i davant d'aquesta crisi totes les administracions tenim l'obligació de plantejar-nos evolucionar en el model de gestió. També els ajuntaments. I també hem de reduir la despesa pública, hem de millorar també la qualitat en els serveis, hem d'involucrar encara més a la ciutadania en els afers municipals i hem d'afavorir la innovació i el desenvolupament de nous negocis. Cal que impulsem economia i la generació de nous llocs de treball. I també podria ser l'hora de que eliminéssim també burocràcia que dificulta molt la implantació de noves empreses. Per aconseguir-ho cal la cooperació público-privada. Cal que les administracions locals estableixin convenis
amb les empreses de diferents sectors per implantar sistemes de gestió de serveis que siguin més sostenibles i més econòmics. I sí, tenim molta feina a fer, moltíssima feina a fer, però estem preparats i la volem afrontar amb la màxima responsabilitat i amb la màxima cooperació. Necessitem més cooperació amb la ciutadania, amb la resta d'administracions, amb els sindicats i amb el món econòmic i social. I acabo reiterant les nostres prioritats. Des de la Federació de Municipis treballarem perquè les dues lleis locals, l'estatal i la catalana, respongui realment a les necessitats dels pobles i de les ciutats de Catalunya. I contribuirem decididament a fer la redacció de la llei de finançament local. Però no podem esperar més. Les solucions passen pel diàleg, passen pel consens i passa per la unitat d'acció. I potser també passa per deixar de banda aquells debats que ens poden dividir. Afrontarem els reptes amb el rigor i la contundència que mereix l'administració local i la defensa dels seus interessos, que finalment no són altres que els interessos dels nostres ciutadans i les nostres ciutadanes. I vull acabar com he començat. Estic convençut que el municipalisme, la força del món local, és avui més necessària que mai per superar aquesta crisi política, econòmica i institucional de la que us parlava. Jo ho faré, ho intentaré fer humilment, apostant per la política amb ànima, apostant per una altra manera de fer política. És la política que s'apropa, que escolta i que mira als ulls als seus ciutadans, perquè no ho sé fer d'una altra manera. Moltes gràcies. Ui.